El SOC és un organisme públic adscrit al Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya que s'encarrega de les polítiques actives d'ocupació. Disculpa, què feu exactament al SOC? Al SOC dissenyem i gestionem els programes i serveis que promou l'administració per ajudar les persones a trobar feina o a millorar el seu perfil professional. I sou els que pagueu l'atur? No. El Servicio Público de Empleo Estatal, el SEPE, l'antic INEM, és l'encarregat del pagament de les prestacions i els subsidis vinculats a l'atur. I des del SOC? De quina manera m'ajudeu? Al SOC t'informem i t'assessorem de manera personalitzada, posant a la teva disposició els serveis i recursos disponibles, com el portal Feina Activa, el nostre portal d'ofertes de feina. I si vull formar-me per millorar, què m'oferiu? Doncs a través del nostre cercador podràs trobar més de 500 cursos de tots els sectors i especialitats. També pots donar un cop d'ull als cursos dels CIFO, els nostres centres d'innovació i formació ocupacional, especialitzats en diversos sectors, arts gràfiques, jardineria, robòtica, o els cursos del Centre de Formació Professional d'Automoció de Martorell, per si el que t'interessa és formar-te en el sector de l'automoció i la mobilitat. I si vull muntar un negoci, podeu ajudar-me? Sí, tenim programes que et poden ajudar per a la posada en marxa d'un negoci des de zero o fer-te en càrrec d'un negoci en actiu. I un cop l'obris, podrem posar-te en contacte amb persones inscrites al SOC com a demandants d'ocupació perquè puguis ampliar la teva plantilla. També t'assessorem sobre ajudes disponibles. Què és la garantia juvenil de la que parlen? És una iniciativa europea per reduir l'atur juvenil. Si tens entre 16 i 29 anys, la Generalitat, en un termini de 4 mesos, t'oferirà una oferta de treball, unes pràctiques en una empresa o la formació necessària per accedir al mercat laboral. I per a persones més grans, també feu coses? Sí, tenim programes per diferents col·lectius i edats, per majors de 30 anys, de 45 o 52, o programes específics per a dones, persones aturades de llarga durada o persones en risc d'exclusió. Aquests programes poden combinar diversos serveis com l'orientació professional, la formació adaptada al lloc de treball i un contracte de treball. I només feu coses per la gent que no té feina? No. També per a la gent que treballa però vol millorar les seves competències, canviar de feina o fins i tot de sector. Els orientem per definir el seu objectiu professional i els ajudem a gestionar millor un canvi de sector o d'ocupació. I si volen formar-se, també poden fer-ho amb la formació professional per a l'ocupació, que contribueix al desenvolupament professional de les persones treballadores. I si vull marxar a treballar fora de Catalunya? Tens dos serveis diferenciats. La xarxa EURES, on tens ofertes de treball a la Unió Europea, i també tenim programes per a les persones interessades en fer estades de formació o de pràctiques laborals en altres països. On us puc trobar per saber més coses o resoldre dubtes? Estem a la teva disposició de dilluns a divendres de 8 a 2 al telèfon gratuït 900 800 046. També pots trobar informació al web del SOC i a les nostres xarxes socials. I si prefereixes visitar-nos de manera presencial, també pots fer-ho demanant cita prèvia al telèfon 900 800 046. Programes i serveis subvencionats pel SOC i sense cost per a les persones participants.